22 alumnes començaran aquest curs al postgrau en direcció de centres educatius que ofereix la Fundació Martí Lomà de la Garriga. Aquest dissabte s'ha fet a les Franqueses la sessió inaugural de la 8a edició d'aquest curs, que comença precisament amb l'educació i la seva capacitat per adaptar-se a la nova realitat enmig d'una pandèmia en el punt de mira. En aquests moments, el poder trobar 22 persones que han fet un pas endavant, que diuen que volen ser directors d'escoles, això és molt maco i molt satisfactori. Des de fa un temps aquest postgrau és imprescindible per presentar-te. Abans era un mèrit, però ara és un requisit. Vol dir que qui no el tingui no podrà accedir o no podrà presentar-se a ser director o directora d'un centre. En total, la 20a d'alumnes vinguts d'arreu de Catalunya hauran de completar 750 hores de formació repartides entre format presencial a Barcelona i telemàtic. L'edició d'aquest any s'ha fet amb un format reduït pel que fa al nombre de places disponibles, amb l'objectiu d'adaptar-se a les noves mesures sanitàries. Com a Ajuntament, tenint en compte la situació tan difícil que vivim, doncs és molt satisfactori poder presentar iniciatives com aquest postgrau, que conjuntament amb la Fundació Universitària Martí Lomà tenim el plaer de dur a terme a les nostres instal·lacions i al nostre municipi. La sessió d'aquest dissabte ha servit també per cloure l'edició del postgrau de l'any passat, que va comptar amb una 30a d'estudiants.